Em van explicar que era una pèrdua de, de musculatura perquè en principis pensaven que era algo relacionat amb la psoriasis que et dona dermatitis no sé com es diu, i en teories pensaven que era això. El que passa que després quan vaig entrar fent les proves i així em van dir que era una malaltia. i al principi em pensava que era degenerativa i clar, em vaig assustar moltíssim, però no de seguida em van dir que, que tot això tenia tractament. Els símptomes que jo tenia al principi, quan jo vaig començar, era un cansament, però més que res com si la força de gravetat em xuclés. O sigui, em costava caminar. Saps quan estàs en una piscina i quan intentes sortir de l'aigua, que et xucla? Doncs aquesta era la sensació. Jo anava caminant i semblava que portava un pes a sobre. Incapacites sobretot la mobilitat, però molt, eh? eh mobilitat i llavors també en el meu cas em vaig tenir també una disfàgia molt important. Llavors, doncs clar, era l'hora de menjar, de beure. Eh? Beure, eh, tenia que posar passant a l'aigua i tot i així és un problema per, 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 per veure, brutal. I en quant al menjar, doncs, tenia que ser triturat i tot i així també, bueno, unes dificultats tremendes. O sigui, un... Un dinar podia durar dues hores i patint vaig anar a la doctora del, del CAP, del Centre d'Atenció Primària, i aquesta doctora sí que ja va veure, amb el que li vaig comentar, que va veure que tenia una limitació molt gran doncs, per, la mobilitat, eh, o sigui, em va demanar que em tombés a, amb una camilla i no podia. Eh? I a ella ja va veure que, doncs, que hi havia alguna cosa que no anava bé i em va derivar, bueno, que va dir que vingués al clínic, sense dubte. Quan arribo aquí al clínic ja tenia molts símptomes doncs, que eren eh, la debilitat total, de, doncs a l'hora de caminar i de, i de fins i tot de tocar-me el nas. Això, això em, va cost, em costava molt fer-ho ja. Això per un costat, després per un costat, tenia unes marques vermelles aquí al pit, coll, a darrere l'esquena, al nas eh, i a les mans. I jo crec que amb això, i també amb, arrel dels anàlisis que, que vàrem veure, que hi havia una cosa que es diu creatina finassa o quinassa, que les tenia molt altes. Eh? Si no vaig equivocat, crec que una persona en condicions normals està al voltant de 50 o 60 i una cansada em sembla que està al voltant de 300, com a molt, i jo ja estava rondant els 1.000 i vaig arribar gairebé als prop del 4.000, crec. Eh? I crec que amb tot això doncs, va ser suficient per, per diagnosticar-ho. A mi quan la van diagnosticar va ser amb una visita rutinària pel lupus, perquè a més tenia una psoriasis, li vaig dir que tenia uns símptomes i em va dir, ui, un moment, em van ingressar, em va fer una sèrie de biòpsies, analítiques, em va fer de tot i em va dir com es deia la meva enfermetat. Em van diagnosticar de polimiositis. A veure, el tractament es basa en... bueno, fins avui, eh? Estic prenent cortisona, immunosupressors i llavors al principi també van fer diverses sessions d'immunoglobulines. Eh? I d'un principi amb això estic funcionant força bé. Estic, de fet, a dia d'avui faig vida normal. Eh? amb limitacions, però faig vida normal i encantat de fer-ho, perquè va haver una temporada que no m'ho pensava pas. El tractament que em van donar eh, vaig començar amb corticoides. De seguida, amb una sessió forta de corticoides que és antiinflamatori. Després em van donar immunodepressors. Després em van tractar amb cicosporines. I després, com això, vaig seguit perquè vaig fent brots, em fan uns tractaments que es diu retoximab quan em pugen les creatintinasses molt amunt em fan aquest tractament eh, que em dura un de matí que estic allà enxufada unes hores i normalment el cicle és ara cada any i mig me fan un tractament d'aquests el tractament m'ha canviat, la, canviat la vida perquè jo he millorat molt ara ja de, que fa molt temps suposo que també és l'edat que el meu sistema immunològic s'ha passat una mica no tinc aquells brots tan forts i bueno, com el tractament no és gens agressiu bueno, em dóna son un dia estic allí tan tranquil·la i ja està, estic bé a, a veure, és com tot uh, crec que la, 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 o quan hi ha un brot té un procés i arriba un moment que, que quan et sents afectat per una fermetat que a més a més que no en tens ni idea de lo que és tens un baixon. però això és part, de, part del procés has de tindre un baixon i després ve la pujada i has de tenir sempre una actitud positiva. Has de saber que els doctors que et porten, que tenen tractament, que segur que el tenen i que amb aquest tractament et recuperaràs i tornaràs a ser una mica al d'abans. Si no del tot, faràs la vida normal. Jo el que li diria que quan li arribi, que segurament que anímicament s'ensorrarà, o potser no, perquè hi ha gent que afronta diferent, però que, que confiï molt en, en els metges i que això es passarà, que en el moment que està tan de baixón pensi que, que això són puntes, a mi m'han dit que era com una serra i llavors que es passarà, que se, se supera i que no passa res, que t'adaptes i ja està.